Aquests dies ja són molts els qui, després de vacances, tornen a ciutat. Però a la capital encara queden moltes festes per a gaudir, concretament a la barriada d'Esportí. Raül Valls, bon vespre. Què fan ara per Esportí? Bones, Virgínia, bones a tots. No, mira, avui som en aquesta plaça de Madrid de ciutat, a la barriada d'Esportí, com deies. I mira, tenim els xeremiers, que ja toquen, i tota aquesta tracalada de lots, molta de gent fent festa i gaudint d'aquestes festes d'Esportí. Molts comentaven que és un poc com un poble a dins ciutat, i més gairebé en el centre de la ciutat, aquí en el centre de la ciutat de Palma. Anem a xerrar amb en Salvador, que ho tenim per aquí. Bueno, Salvador, teniu aquí un trull muntat, una llentada. Són les festes de barriada, volen fer poble, volen fer barri, volen que tots els veïnats participin i se passin bé. Vos convidam a tots, els ciutadans de Palma, a venir, i els pobles també. Clar que sí, escolta, ara avui que hem vingut aquí, estem amb tota aquesta gent, sou gent de la barriada, escolta, molta feina de muntar, o no? Bé, hi ha feina, però tenim un gran col·laborador, en Paco, en Jaume, en Sebastià, tots mos ajuden, i tot feim pinya i les coses funcionen. Molt bé, man, aquesta gent de tota per aquí, a mi m'han dit que dimecres hi ha un concurs de coques, que participen vostres. Sí, sempre cada any nosaltres, sí, sí, sí. Ja sabeu la coca que heu de fer, o no? Però no ho poden dir. No ho poden dir perquè és un secret. Mem. Això són les de l'any passat. Molt bé. Vostè l'any passat quina coca va fer? La de Danone, que és la més bona, la més dolça, però no treu res mai. No. I vostè? Jo cada any em faig, no me'n recordo l'any passat quina, però la d'enguany tampoc no vos ho puc dir. Bueno, i això és un secret. Això és un secret? No diria, però no vaig guanyar res. No. Bé, i demà si guanyar són. Però que són coques dolces o són salades? Col·laborant en festes, en tot el que podran, i passarà el més bé possible. Molt bé. I la Virgínia, són coques dolces i salades. De tot. Que no sabem quines coques seran, perquè com aquí no me la poden dir, perquè és un concurs i és un secret, tenen molt de tro i no me la poden dir. Vine dimecres. Jo, dimecres vendrem. Dimecres la mirada vendrem aquí, a la plaça Madrid de Palma, a gaudir d'aquestes concurs. Ah, oi, d'on? En Esportí. En Esportí, jo, encara m'ho sé. En Esportí, Raül. En Esportí. Palma ho obviarem, que estem a Palma. Igual, ja està. En un poble, això. Així m'agrada, la plaça Madrid d'Esportí de Palma. O d'Esportí tot sol, m'és igual. No hi haurà líos, ara. Escolta. Digues. Per aquí darrere tenim en el dimoni de Quin Fum Fa, que després, l'és d'aquest jove, el dimoni de Quin Fum Fa, que actuaran a partir de les 8 del vespre, a partir, bé, ara a les 7 i mitja sortiran a fer un pas a carrer i després a les 8 hi haurà un correfoc aquí en aquesta plaça. Ja veus que s'estan vestint, s'estan preparant, s'estan canviant per gaudir d'aquest correfoc, sí, sí. I ja ho tenen tot preparat. Hola, com anem? Beníssim. Bueno, ja esteu a punt per fer de ser vostres o què? A punt, sempre en el final hem de córrer, però sortirà bé. Molt bé. Escolta, és la primera vegada que actuau aquí en Esportí o no? No, l'any passat ja vàrem venir, és el segon any. I si gent d'Esportí s'anima a participar en el correfoc? La gent s'anima, aprofita qualsevol excusa per disfrutar, i més en sostén que corren. Clar que sí, molt bé, ja ho veus, eh? Hem d'anar a matrimoni de Quin Fum Fa, fan una bona por, i tot això serà, com dèiem, a partir de les 8 del vespre, però ara, a les 7 i mitja, començarà un cercavila que anirà d'aquesta plaça, farà la volta en aquesta plaça Madrid i algun carrer de la barriada i després tornaran fins aquí. Com vos dèiem, dimecres hi haurà un concurs de coques, demà hi ha més activitats, ja veus que estem acompanyats d'una tracalada. Hi ha molts de nins en Esportí. Niguem on niguem. Sí, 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 n'hi ha molts. Bona, aquesta genteta com esteu? Molt bé, vosaltres. Molt bé, de festa, no? Home, aquí mos toca a tots venir de festa. M'han dit que avui vespre hi ha un pot de ball a plaça. Ball, nosaltres no som en res. No heu de ballar? No. Si hi ha ball, sí que ballarem, hi ha bones femelles, sí. Adiós. Hola. Jo no, jo sí, no se priva de res. No se priva de res. No se priva de res. Ja que som vells, hem de tenir una femella bona, no? M'agrada. I ara, és igual si fa calor, ben aferrat, que és la bo. Així m'agrada. I doncs, farem una cosa, m'anirem cap aquí perquè aquest senyor que veus, un dels cantants d'aquest grup, hola, que anam? Muy bien, muy bien. Luego van a actuar ustedes, ¿verdad? Dentro de un rato vamos a actuar. Yo soy cubano, estoy mezclado con mallorquines y africanos. Molt bé. I doncs, en cubanos, africanos, en mallorquines i tota la gent, ¿es sortir? La mezcla es muy rica. Cuba es un país de mucha sabrosura. Quina festa, més cosmopolita. Ai, que m'agrada aquest senyor. I doncs, fem una cosa. Després, tornem en directe. Fins ara. Fins ara, Raül. Que acaba una festa que comença, perquè fa un momentet han deixat en Raül Valls. Raül, en Esportí, amb foc i fum i els dimonis, contents, que mala cosa. Ai,
Virgínia. Idò fa molta de calor. Quina por! Sí, perquè és una... Ai, ai, ai. A veure, ai, no! Què dius? Quin assumpte? Bé, resulta que el dimoni de Quim Pompà ara actua... Bueno... Actuen en aquesta plaça de Madrid, en el Fortí de Palma. Ara comença aquest passar carrers, faran una volta pels carrers d'aquí i d'aquesta barriada, i llavors tornaran aquí perquè després continua la festa. Això només és ara, sobre baixa, amb tota aquesta llançada que veus aquí en aquesta plaça de ciutat. I ja veus que l'ambient comença avui, però continuarà tots aquests dies. Avui vespre hi haurà l'actuació d'un grup que es diu 16 Cordes, que canta amb Francesc i na Maria. Ara parlam amb ells. Francesc, Maria, com anam? Hola. Molt bé. Hola. Bueno, avui vespre cantareu amb el grup 16 Cordes. Conta-m'ho, què podrem gaudir? Quina música gaudirem? Bé, nosaltres fa d'haver 4 anys, ja ens venim aquí, i farem la música meva, per dir-ho que l'altra manera, ja tenim música, però sense deixar la música de cantautor, però amb vals, en jazz, en sol, blues, tot això. Molt bé. La gent és Fortí, el ballador Roca. Molt balladora, els agrada molt. Jo no és el primer any que venc en les 16 cordes, eh? Però com que ho he vist d'altres anys, la gent li agrada molt. Molt bé, així m'agrada. Moltíssimes gràcies i convidar a tothom que vengui. Gràcies. I doncs ja ho veus, aquí la batucada, els dimonis continuen i nosaltres tornem demà. I doncs moltíssimes gràcies, Raül. Així despedim la mirada. Us recomanam avui, després de l'informatiu vespre, l'especial Lluís Sitjà, Tota una vida, un especial que recorrerà la vida i tota la cursa d'aquest camp tan especial per nosaltres i amb tanta història. Així ens despedim, us deixem amb una micona més la mirada. Torna demà. Adéu.